la taula l'hem de moure. Aquí se't veu tallada. O sigui, no hi ha jo aquí al cap. Per tant, fins aquí se'n veu senceres. Exacte. Jo, mira com ho puc. El que sí. Zumba! Som-hi! Va! Els braços és... Els braços, així. Desega molt els braços! Com si fiqués a les porqueries, no? Sí. Aviam, penya! Tenim un petit problema. El que passa que no els farem pas. Us expliquem el que ha passat en els últims 9 minuts que no hem gravat. O sigui, els anteriors, diguem, 3-4 minuts, ha estudiat una cançó que l'Irene no suporta. Aleshores, jo el que he intentat és que com que té un trauma amb aquesta cançó, no direm quina és, perquè no cal, no és necessari. El que he fet jo ha sigut parlar sobre la música explicant res. Tonteries, menys tonteries. No sé ben bé què he explicat, he anat parlant sobre la música intentant seguir el ritme perquè l'Irene no la sentís. Què ha passat? Que no s'ha gravat. Sí. No dic res. O sigui, no. Jo sardanes. Perrea. No, perrea no. Oito perrea. Has sonat una guitarra. No, sí, no el meu. Has sonat una guitarra. Guitarra per un tub. A veure, és que s'ha mort la senyora Fletcher, sabeu? Bueno, el trio que feia de senyora Fletcher. L'Àngela Lansbury. Sí, i clar, les meves amigues i jo érem molt fans de la senyora Fletcher. I jo també. I bueno, ja Per les teves amigues i tu. I jo també, som molt fan de la... Perquè és que si no em deixes acabar la frase... Total, que estava mirant un WhatsApp que m'han enviat amb un gif de la senyora Fletcher. Les meves amigues. Vale? En fi, que res, hem fet un vídeo de Zumba perquè hi havia d'haver-hi un vídeo pel canal i aquí l'hem gravat. Què us sembla? Amb Vegeta. Has estat present a la nostra vida. Vegeta forever. Adéu, cacarots. No sou mitges merdes, eh? Ah, no. Mai. Cacarots sí, menys merdes no. Marxem. Bon dia, penya. Marxem! Corbo!